començar este ple ordinari, extraordinari en quant al lloc on va celebrar-se, en aquest auditori, degut a que en el saló de plens s'haguera pogut realitzar el ple amb els 21 regidors i secretari interventor i secretària, però no havent pogut donar accés a la gent del poble. El ple és un acte públic, segons diu la Constitució, i s'ha de realitzar sempre la possibilitat de que pugui la gent del poble acudir. I d'aquesta forma hem pogut omplir tota la sala de plenos però no deixar accés al públic, cosa que no ens agradava i per tant decidirem fer-lo així en aquest espai amb la possibilitat que hi ha de poder que pugui també entrar la gent del públic i podem respectar les mesures sanitàries que dictaminen per poder realitzar aquest tipus d'esdeveniments. Anem a començar el ple, com en cada ple. En primer lloc anem a guardar un minut de silenci en apoyo a les víctimes de la violència de gènere. Són ja 21 i en aquest mes, en el mes de juny, hem de lamentar de nou la mort de Maria Belén, de 46 anys, que va ser assassinada a Úbeda, Jaén. Per ella i per les 21 dones que portem d'este any i per les més de 1.000 dones que ja han assassinades des que hi ha registres, guardarem este respectuós minut de silenci. Disculpa la seva assistència el senyor José Palacios, que per motius personals no pot estar en el plenari. Señor secretari, comencem. Empezamos la parte resolutiva del pleno. Primer punto, 1.1, expediente relacionado con el convenio de colaboración con el Instituto Valenciano de la Juventud para la emisión del carnet joven. ¿Alguna intervención? ¿Se ha visto en comisión? ¿Votos a favor? Por unanimidad, pasemos al segundo. Vale, pasamos a la comisión segunda. Expediente relacionado con el Plan Local de Prevención de Incendios Forestales. También se ha visto en comisión. Señor Font. Vale, sí. ¿Alguna intervención? Señor Sur. Val, sembla, no? Bueno, primer que res, dir-li que llavors si al pròxim ple també ens recordem de l'home de Godelleta que va ser assassinat i enterrat viu. I que la igualtat crec jo que es comença per tots. Està bé, jo soc el primer que condena la violència masclista. Però també ens hem de recordar de les persones, en aquest cas una persona de Godelleta, que la dona el va assassinar i l'ha enterrat. Simplement per al pròxim ple que tinc en compte. Senyor Tur, esta persona que vostè diu, l'únic assassí confés que hi ha actualment és el fill de la parella, no és la parella, sinó és el fill el que ha dit, i això és un assassinat com malauradament molts altres assassinats que hi ha en el nostre país cada dia. I si fem això no és perquè s'ha assenyalat que hi ha un assassinat, sinó perquè estos tenen lloc en una situació de discriminació de la dona, no perquè hi ha un assassinat, perquè si tenim que condenar cada assassinat que hi ha en este planeta, en este ple, la llista arribaria hasta demà. Si fem aquest reconeixement, ho fem perquè hi ha una situació i moltes situacions en les quals
Les dones, per el fet de ser dones, estan someses, maltractades i assassinades. I això és el que així fiquem damunt de la taula de rellevància. No només que el fet d'un assassinat, sinó el fet de que ocorre perquè hi ha home que es pensa que la dona és propietat seva i que no només condenem l'assassinat, sinó que condenem el maltracte físic, psicològic, que sofreixen moltíssimes dones. I que, a més, ara en aquest confinament s'ha multiplicat el nombre de cridades i de denúncies de dones que han tingut que veure's forçades a conviure irremeiablement amb els seus maltractadors. Mentre això ocorrerà, este plenari té un acord de condenar. Si vostè vol que també condenem la resta d'assassinats que corren en el món, vostè ho té molt fàcil. Fa una proposta a este ple i si el ple ho aprova, se farà, igual que això, que no és d'esta legislatura, sinó que és un acord d'esta corporació, va prendre fa moltes legislatures, ho canviarem. Però mentrestant, el que condenem és la violència masclista. No condenem els assassinats que tenen lloc en el nostre àmbit geogràfic, sinó els assassinats masclistes. En aquest cas, també, segons vostè, també és un assassinat masclista. Si és el fill de l'únic confessor que n'hi ha assassino, doncs que la violència masclista... Jo no vaig a debatir amb vostè sobre... No vaig a debatir amb vostè, però no crec que el fill de la dona matara a la parella de sa mare per un cas de violència de gènere, quan està dient-se que darrere hi havia una assegurança de vida i no sé què més. Vostè està mesclant unes coses i altres, no anem a fer així un juí. Li dic a vostè vol condenar l'assassinat d'esta persona, el pot condenar, però no té res a veure el que fa este ple per acord plenari el que vostè diu, jo li ho explique. Si vostè vol fer-ho tot igual, faça-ho, però no té vostè ningú argument. No és el mateix. A més, lamente que faci a vostè aquesta argumentació que és la mateixa que va fer el portaveu de Vox en la Diputació. Ho lamente, perquè aquest discurs no és de vostè ni de Ciudadanos, és de Vox. Sí, a mi em dona igual, Vox, Ciudadanos, PSOE i Compromís. Jo li ho dic perquè ho sàpiga. Jo li dic el que pense, i com jo penso que l'assassinat és assassinat, i en aquest cas hi ha hagut un home que l'ha assassinat en una cadira de rodes i l'han tirat i l'han enterrat viu, doncs també creia jo que també s'havia de condenar. Nosaltres podem condenar aquest assassinat i tots els assassinats que vostè vulgui, però no té res que veure això en la condena que fem de la violència. No passa res, no hi ha ningú problema. No té res a veure. No passa res. Que nosaltres condenem aquest assassinat, però no es pot clavar en el mateix sac de les 21 dones que han sigut assassinades a mans de les seves parelles per qüestions de gènere, no per cobrar una pòlissa d'assegurança de vida. Queda clar? Doncs queda clar. Avant. Bueno, dit això, referent al punt este, simplement és dir-los a les persones encarregades del tema que, per favor, que ens envien els expedients conforme diguem les comissions informatives a temps de la crema, la normativa de la crema i del carnet jove, que ja ens ho explicaven també un poc en les comissions informatives, però sí que volíem i crec que estem al nostre dret de tindre l'expedient per repassar-lo quan nosaltres creiem convenient. Té vostè tota la raó, ja ho diguem i espero que no torni a córrer i simplement que quan ocorrega comuniquen-ho en seguida perquè se pugui automàticament modificar. Estem funcionant des de fa poc i evidentment sempre hi ha algun error, però bueno, tenen vostès tota la raó. Sí, después de la comisión informativa, lo primero que hizo fue hablar con el departamento y efectivamente el acceso no estaba correctamente digitalizado y entonces, bueno, pidieron disculpas, yo le dije que le llamaran, etcétera, y yo creo que han tenido acceso al pleno. Sí, és correcte. Després de les comissions va arribar, supongo jo, que tots... Té que arribar quan toca, té que arribar quan toca és quan s'envia, però ho tindrem en compte i sí que es demana que quan vaig a entrar abans de venir a les comissions que ràpidament ho comuniquen per a poder-ho corregir i que es puguen tindre abans de les comissions. Molt bé. Alguna intervenció més? Vots a favor del pla? S'aprova unanimitat. Passem al següent punt. Vale, pasamos al punto 2.2. Solicitud subvención convocatoria del plan de inversión en 2020-2021 de la Diputación de Valencia. També s'ha vist en comissió. Vots a favor. S'aprova unanimitat. Passem al següent punt. Vale, punto 2.3. Estatutos
promoción econòmica. També s'han vist en comissió. Alguna qüestió? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Pasamos ya a la comisión tercera. Punto 3.1. Expediente cambio de numeración de 2 calles del Marinete. També s'ha vist en comissió, va ser explicat el motiu. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. 3.2. Adaptación de las facultades delegadas por el Ayuntamiento de Cullera en materia de gestión de recaudación con la Diputación Provincial de Valencia y aceptación de las bases reguladoras. Ho va explicar l'interventor. Alguna qüestió? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al següent. Vale. 3.3. Dar cuenta de la resolución del señor alcalde sobre ocupación de la vía pública en estado de alarma. També ho explicarem en comissió. És donar compte. Passem al següent. Creación, el punto 3.4, de un modelo de atención al ciudadano. Una qüestió. Vots a favor? Per unanimitat. Passem al següent punt. Vale. 3.5. Propuesta sobre aprobación de ordenanza municipal de atención a la ciudadanía y administración electrónica. També està alguna qüestió. Vots a favor? Per unanimitat. Passem al següent. Punto 3.6. Modificación plantilla 2020. Alguna intervenció? Vots a favor? Per unanimitat. Vale. Abstenció? Una abstenció? Abstenció. Sí, señor Cuenca, abstenció. Vale. Pasamos. Seguimos. Avanti. Control y fiscalización. Punto 4. Dar cuenta de las resoluciones del señor alcalde y del señor presidente alcalde. Alguna intervenció? No, passem al següent punt. Pasamos a la parte de mociones. Mociones y propuestas de resolución presentadas por los grupos municipales. La 5.1. Declaración institucional con motivo del Día Internacional de la Diversidad Sexual, 28 de junio del 2020. Crec que ja ha estat consensuada per tots els grups i per tant la senyora Tur farà lectura de lo que ha recordat vostès. Senyora Tur. Passo a llegir els acords. Declaració institucional de tots els grups municipals de l'Ajuntament de Cullera amb motiu del Dia Internacional de la Diversitat Sexual 28 de juny de 2020 per la seva consideració i aprovació al ple de l'Ajuntament. Primer, sumar-nos a totes les veus que clamen per un futur en igualtat de totes les persones al marge de la seva identitat sexual i o de gènere i de la seva orientació sexual. Segon, reafirmar el nostre compromís amb els drets humans i, en conseqüència, amb la diversitat sexual, així com de la no discriminació de les persones per la seva orientació sexual o identitat de gènere, reconeixent els avanços en aquest marc, alhora que reiterem la nostra ferma determinació d'avançar en la superació de les barreres que encara previuen avui en dia. Tercer, condenar qualsevol tipus d'agressió, incloent tant la violència física com la verbal, la humiliació i el menyspreu cap a les persones LGTBI al nostre país. I ens comprometem a continuar treballant per acabar amb les discriminacions cap a aquestes persones. Quart, reclamar l'elaboració i aplicació d'una política europea plurianual de protecció dels drets fonamentals de les persones LGTBI que posi especial atenció a la discriminació múltiple i a la violència, l'origen de la qual es troba l'orientació sexual i la identitat de gènere. Cinquè, reclamar en línia amb les diferents resolucions aprovades en el Parlament Europeu la necessitat de comptar amb mecanismes formals de recopilació regular de les dades pertinents i comparables sobre la situació de les persones LGTBI i de la violència que pateixen amb l'objectiu de realitzar un diagnòstic de la situació en el nostre país que ens permeta identificar les necessitats reals cap a on deuen orientar les nostres polítiques. Sisè, reconèixer la contribució, el treball, l'esforç que han realitzat i continuen realitzant les organitzacions del tercer sector que treballen per la igualtat,
en defensa dels drets humans i en promoció i protecció dels drets fonamentals de les persones LGTBI. Setè, ratificar la necessitat d'invertir en polítiques a favor de la diversitat sexual i la no discriminació de les persones per la seva orientació sexual o identitat de gènere a través del desenvolupament de programes i projectes d'atenció, informació, formació, sensibilització i conscienciació que facin de les nostres ciutats i pobles espais segurs per la diversitat sexual en totes les seues manifestacions. I vuitè, afirmant que no són possibles les polítiques d'igualtat sense els ajuntaments. Per aquest motiu, reivindiquem la necessitat de dotar les identitats locals de les competències en aquesta matèria, així com de suficients mitjans i recursos per a, en col·laboració amb el govern i les comunitats autònomes, assegurar la implementació adequada de totes les polítiques i iniciatives necessàries per a garantir la igualtat efectiva de les persones en tots els nostres pobles i ciutats. Aquest 28 de juny i cada dia, l'Ajuntament de Cullera ha volgut una vegada més mostrar el seu suport a la diversitat sexual i de gènere, des del seu orgull de ser i demostrar-se al món tal i conforme som. Hem de contribuir dissenyant polítiques per la diversitat sexual i de gènere amb l'objectiu de transformar els drets formals del col·lectiu en realitats viscudes, visibles i acceptades socialment, apropant-nos a les seues potencials i necessitats, en pro de millorar les seues condicions de vida. Perquè aconseguir i integrar la diversitat sexual i de gènere en la població és sinònim d'obertura i progrés per a tota la societat, ja que els valors de la igualtat i de l'equitat social són un indicador de salut en les societats democràtiques. Per això, a Cullera estima, desitja i si les comunes. Molt bé. Passem al següent punt. Vots a favor? Per unanimidad. Pasamos al punto de moción, la 5.2, del Grupo Municipal Compromís en apoyo a la atención primaria y salud pública. Llegim els acords. Llegim vostès i els secretaris acords. Sí. Llegim vostè. Maite, el micro. Llegim vostè. Vamos a ver. El Ayuntamiento de Cullera solicita el reforzamiento de la atención primaria de la salud pública a la necesaria dotación de personal, recursos econòmics, materials i organitzatius. 2. L'Ajuntament de Cullera solicita la inversió necessària per a l'atenció primària que garantisca una atenció de qualitat mitjançant l'adequació de ràtios. 3. Dotar el Centre de Salut de Cullera de recursos necessaris per a millorar el diagnòstic i el tractament, evitant desplaçaments innecessaris. I 4. Instar al Consell de la Generalitat Valenciana, en concret a la Conselleria de Sanidad Universal y Salud Pública, a realizar campañas informativas que posen en valor la importancia de la sanidad pública. Instar al Govern d'Espanya al compliment de la Llei General de Salut en la seva disposició addicional quarta, en la creació d'una entitat estatal de salut pública amb la suficient independència política i crèdit per a l'eficàcia tecnològiques que s'encarreguen de coordinar la seva activitat en altres centres tant estatals com autonòmiques. I per últim, donar trasllat del present acord al president de la Generalitat, a la Conselleria de Sanitat Universal, a la delegació del govern i als diferents grups parlamentaris de les Corts Valencianes. Molt bé. Senyor Juan, parla vostè. De compromís que... Ensenga el micro. Des de compromís el que reclamem és que hi hagi més recursos per al Centre de Salut de Cullera, així com que es posi també en valor l'atenció primària i la salut pública. Amb aquesta moció el que volem instar, com s'ha exposat, s'ha llegit, és instar a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública a que es doten de recursos necessaris al Centre de Salut de Cullera per a la millora del diagnòstic i tractament per evitar el que considerem que poden ser desplaçaments innecessaris. Ho sol·licitem perquè, com ho hem vist en la voràgine de la pandèmia del coronavirus, el pes mediàtic que ha recaigut en l'atenció hospitalària
ha sigut el que s'ha vist en tots els mitjans de comunicació. Evidentment s'ha realitzat allí un treball, s'ha vist sobretot la importància de que hi hagueren moltes UCIs amb els recursos necessaris, però tot i això no és menys cert que l'atenció primària dels nostres pobles, així com el personal de la salut pública, va ser una tasca que considerem que és fonamental per a la contenció de la pandèmia. I convé posar atenció a atendre les demandes que des d'allí ens fan per tal de poder potenciar aquesta atenció primària com la salut pública. Considerem que l'atenció primària, com també reconeix l'OMS, pot atendre la majoria de les necessitats sanitàries d'una persona al llarg de la seva vida, incloent la prevenció, el tractament, l'habilitació i cures pal·liatives. I a més, des dels centres de salut es coordina l'atenció que es presta a diferents nivells i es realitza una atenció integral, longitudinal, al llarg de la vida i centrada en la persona i atenent a les persones tenint en compte les seves circumstàncies en cada moment. Aquests equips coneixen a la població a què tenen, els seus riscos, els seus problemes de salut i sanitaris i aquesta situació d'avantatge ha permès desplegar un model diferent i més eficient de viatge i atenció als malalts de Covid-19, que ara s'ha de reforçar amb recursos necessaris. El que no volem és que una vegada aquesta situació puga tindre's controlada es desmantelle en certa mesura totes aquestes millores de personal i de recursos que s'estan fent, sinó que volem que s'invertisca més en sanitat perquè considerem que durant molt de temps s'ha invertit pocs recursos, a la moció ja ho has posat un 1%, és cert que ja hem vist també que el ministre Illa ja està traslladant que la idea del govern és incrementar aquest percentatge d'un 1%, sumar-lo o incrementar-lo fins a un 7%, entenem que aquesta és la línia de treball, però nosaltres des de Compromís entenem que això ha de prosperar, ha de materialitzar-se i ha d'arribar a que sigui tangible als centres de salut que tenim a primera mà en els nostres municipis, perquè, com estem dient, entenem que les necessitats, les atencions que es presten en aquests serveis són bàsiques per a descongestionar els centres hospitalaris i poden permetre que abans que s'arribi als centres hospitalaris es pugui realitzar un seguiment i un control que pot ser molt important i que pot salvar les vides de moltes persones. Per tant, en aquesta moció el que instem és al Consell també a que realitzen campanyes informatives per a que posen en valor la importància de la sanitat pública i al govern espanyol a la creació d'una entitat estatal de salut pública amb suficient independència política i crèdit sobre eficàcia tècnico-científica, que el seu desenvolupament estiga conforme està recollit en la Llei General de Salut des de fa una dècada, però tot i això encara no s'ha desenvolupat. Insistim en que aquesta pandèmia ha demostrat que invertir en salut pública no és una opció, sinó que és una obligació, així com que ha de ser reforçada l'atenció primària, atès que és la porta d'entrada de la població al sistema sanitari i és essencial per a la contenció de virus com aquest que estem veient ara mateixa. La falta de recursos i les condicions en què han estat treballant el personal sanitari ha provocat que tingueren situacions d'estrès. Per això ha sigut palès també que les ràtios en les quals estaven treballant els professionals sanitaris no eren les adequades. S'ha de dotar de més personal sanitari perquè aquestes ràtios descendisquen i alguna d'aquestes ràtios, per exemple, haurien de ser, considerem, al voltant d'uns 1.500 pacients per metge. També considerem que s'hauria de tenir en compte que els professionals necessiten més temps en les seves consultes per atendre la patologia com pot ser la del Covid-19 i mantenir un correcte seguiment d'aquestes patologies, així com que seria important que s'ampliara l'horari del servei de radiologia a 12 hores diàries, 12 dies de la setmana. Si realment el que volem és tindre una atenció segura i de qualitat, el que no pot ser és que hi hagi cupos sobrecarregats i a més s'ha de potenciar que hi hagi uns millors serveis d'urgència i d'atenció primària perquè, conforme he dit, ajudaran a no sobrecarregar les urgències hospitalàries. Per tot això entenem que no s'ha de quedar simplement en eixir d'aquesta situació d'emergència sanitària, de pandèmia. S'ha d'incrementar recursos que es destinen a la sanitat pública i, sobretot, tenint en compte que els centres de salut dels municipis
tenen un paper molt important i que, per tant, s'han de dotar de tots els mecanismes que es puguen posar a l'abast d'aquests centres de l'atenció primària i incrementar en el pressupost de la Conselleria i, a més, exigir al govern de l'Estat que incremente també el finançament per a que es puguen destinar, conforme estem dient, els recursos que són necessaris per a tindre una sanitat pública i de qualitat, que és la que ens mereixem totes i tots els valencians. Senyor Sapinya. Moltes gràcies, senyor president. El motiu per a agarrar la paraula en aquest punt a nivell personal que toca tan proper és un poquet, si voleu estar docent, estar intentat parlar del poble de Cullera quina és la realitat de la sanitat pública. En el nostre poble, en la nostra comunitat, en el nostre país, tenim sense dubte ningú la millor sanitat del món. Del món. Som l'únic país que garantitza a qualsevol ciutadà o a qualsevol resident del territori el que sigui atès sanitàriament en el dia. En el dia. Això no ho aconsegueix ningú en tot el món. Ningú. És més, en caritat de puestos simplement polítics tant no ho aconsegueix. Del nostre costat, tots sabeu, si no ho sabeu, com que jo, tenim la major esperança de vida del món després de que famós Valle de Japó on tot apleguen els científics i que no saben molt bé de científics per què ho veig. La mitja d'edat en Espanya d'esperança de vida és quasi de 90 anys per les. Ningú país del món, a molta distància. I això es aconsegueix en el nostre país en base fundamentalment a l'atenció primària. No s'enganya. En el nostre país ven molt més traure en la tele a un senyor de una UBI, aplausos en la caïda de traure de l'hospital, fantàstic, la labor impressionant. Però a un hospital, en situacions normals, només aplega el 80% de les coses. En situació normal. En l'època de la pandèmia, només ha plegat el 7% de la pandèmia. El 93% de la pandèmia s'ha solventat en atenció primària. Es solventa en atenció primària. Y en el momento actual de la pandemia, en el de los rastreadores de casos que intento utilizar, es va desde primaria. A fecha de hoy, en la Comunitat Valenciana, per la pandèmia del Covid, n'hi ha 10 persones que no ho i no pleguen recentes en necessari hospital. Dels quasi 3.000 casos actius que tenim. És a dir, totes de més es fan bé. D'ahir la importància de l'atenció primària en aquest país i en el nostre sistema sanitari. Segon, tot el que sigui parlar de l'atenció primària i buscar millora per l'atenció primària és buscar millora per la salut de la població. I punt. I no hi ha de buscar-li més problemes, ni més retòriques, ni més situacions de gestió. Però aquesta moció és una moció que serveix igual per l'atenció primària de Cullera, per l'atenció primària de Navarra o la de Torrelodones. És una d'aquestes mocions que es fabriquen a l'estaco, que es presenten en totes les institucions i que no tenen més recorregut. Però això no significa res. L'apoyem i la votarem a favor. Però nosaltres hauríem volgut que això hagués anat més enllà. I a més ho ha baixat més al terreno i hagués parlat més de finançament. I en vez de dir coses fundamentals, pues reforzaremos la atención primaria y pediremos más presupuesto. No, habrem preferit haver dit, anem a fer aquesta activitat concreta. Per exemple, la que nosaltres proposàrem el de les comissions. Anem a demanar ja en un projecte de l'ampliació del centre de salut o la construcció d'un nou. Tot això de demanar més facilitat de l'atenció, qualitat de modes, etc., passa necessàriament per tindre personal i infraestructura. No n'hi ha de sobre. Tot el que són escribir sobre que queda molt bonito, però després el teu es desfà i s'ha acabat. Per això demanàvem els comissions que es profundissaran en aquesta situació, que demanàvem coses concretes. Tal volta, potser devríem estar mirant el que fan els nostres veïns, que estan fent. A los hechos me remito. Ahir el responsable de publicar què demana sobre que pot succeir i aconseguir que tota l'atenció sanitària destinada a la cirugia menor a partir d'un moment determinat
grandes palabras, farem l'acció primària, demanarem més pressupost, claro, però la realitat, any darrere any, govern darrere govern, siga la sigla que siga, és que els diners de la sanitat pública espanyola es reparteixen al contrari dels malalts. 90-10 malalts per primària, 10 per l'hospital, 90% del pressupost per l'hospital, 10% per la primària. I ningú canvia res. I tots els ministres que hi ha conegut, que en conec algun llà, tots han dit el mateix. Això anem a canviar-ho ja, demà, anem a firmar. Però seguim estant igual. Per tant, moció sí a favor del suport. Sempre que algú porti a favor de la sanitat pública espanyola, en Espanya no hi ha altres formes de salut, tot és públic, independentment de qui el protegeixi. Però tot és públic. Tota la garantida, la Constitució i l'Estat. Tot és públic. L'apoyarem, però voldríem anar més allà, voldríem anar a accions concretes i que signifiquen logros conseguits i que d'ací, quan s'acabi la legislatura, puguem dir, mira, han aconseguit un nou centre de salut, o han aconseguit que este centre de salut CSI Cullera ara siga el doble d'eficaç, en el doble de plantilla, en el doble de capacitat resolutiva i, a la millor Xina, inclús podria no necessitar hospitals. Podria ser que la primària, si s'augmenta la capacitat resolutiva, podria sorprendre al resto de la població. Evidentment que hi ha coses que no es poden fer en la primària, però la immensa majoria de lo que hauria estar a nivell hospitalari es podria fer. Per això, votarem a favor, proposarem, ja que no hem aconseguit en aquesta moció, doncs en portarem nosaltres una, demanant accions puntuals i concretes que sumen, sabent que les grandes paraules estan ahí, són molt boniques, però que són grandes paraules. Moltes gràcies. Molt bé. Senyor Tur. Senyor alcalde, jo nosaltres anem a apoyar la moció del senyor de Compromís, evidentment no podia ser d'altra manera, i també estem totalment d'acord amb el que s'ha dit pel senyor Sapinya, però jo no sé què és el que passa en aquestes mocions d'opinió, que quan arriben a València, no sé si no arriben, no les digen, no les entenen, o no sé què passa, que es queda sempre la moció en el caixó. Entonces yo creo que els polítics que estan manant avui en València, que són els mateixos que estem fent aquesta moció, i en altre cas, en el PSOE, en Madrid, resulta que quan eren consellers, si algú ha sigut conseller, segur que ha fet propostes i mocions d'esta manera, o d'este estil. Però no sé què passa, que quan arriben al poder s'olviden de lo que dien antes. Estem tots d'acord en el que està dient el senyor Sapinya i en la moció del senyor Font, però no sé què passa, que arriba a València, no sé si arribarà a Madrid, i ahí es queda, es perd i no passa res. I segur que tots pensen el mateix, però les persones que estan representant-nos, tant en València com en Madrid, doncs potser no els interessa, o passen o s'olviden que necessitem el que s'ha comentat així en aquests moments. Senyora Maria. Gràcies, senyor president. A veure, mire, senyor Font, jo quan em vaig ficar a llegir aquesta moció em vingueren al cap dues reflexions que voldria compartir amb tots vostès. La primera, com tot, amb la sang calenta, era per què estem ací, i la segona em rondava sobre el sentiment de lleialtat entre membres d'un govern, conselleries, regidors. El per què estem ací jo ho tinc molt clar. Ací venim a solucionar els problemes de Cullera i treballar per al nostre poble. I per cert, crec que ho hem fet molt bé, tots junts, i recolzar-nos en un moment o un altre, respectant allò que anomenàrem el botànic. El meu partit durà poques mocions que tinguen com a únic objectiu tocar els nassos a un altre partit, no ho farem mai. Dóna igual lo content o disgustat que estiga el senyor Sánchez amb el senyor Baldoví en cada moment, o lo contents que puguen estar els dirigents d'un partit o un altre. Eixa és la sensació inicial que m'ha produït la primera lectura d'esta moció. Però després, com que tenia que defendre-la, me la vaig mirar més detenidament. I, senyor Font, trobo que fer política al nostre poble
no va de declaracions de voluntats i de voler fer, que és el que és aquesta moció que presenta avui. Aquesta moció parla de coses que se volen fer i que fins i tot el senyor Sapinya, Artur, han dit que també volen tot el que posa en la moció. I si hi haguera un regidor de Vox, també li diria que ho vol. Però la diferència que n'hi ha entre l'esquerra i la dreta, l'esquerra a la que vostè pertany i jo també, i el govern al que pertany vostè i al que pertany jo, és que nosaltres no volem. Nosaltres fem. I quan ja vaig llegir per tercera vegada és quan el cos em demana preguntar-li, quan vaig llegir per tercera volta ja la moció, li pregunte quina és la diferència que hi ha entre la sanitat que es deixaren alguns que també li aprovaran aquesta moció i l'aplaudiran i aquella que l'actual Conselleria de Sanitat a vostè li reclama, no? Vostè reclama. Doncs que els primers arruïnaren la sanitat valenciana i nosaltres encara estem rescatant-la. Per això vostè diu que vol moltes coses, però l'important és el que estem fent, senyor Font, és fer-les. Per això, des de la reversió de la Ribera, hem invertit, en 2018 i 2019, vam invertir 7.800.000 milions d'euros en infraestructures i equipament, ampliació de la plantilla amb més de 300 llocs de treball, especialment personal d'infermeria, celadors, personal administratiu, per reforçar l'atenció primària. També les UCIs i urgències. Però, a més, s'han adquirit equipaments com un accelerador lineal per al tractament del càncer que ha suposat una inversió de 3,2 milions d'euros, un PET-TAC amb diagnòstic oncològic d'1.900.000 euros, 3 equips de radiologia digital per a atenció primària, 2 ecògrafos, un mamògraf amb estació de diagnòstic per a salut pública, termosíntesis 3D per 100.000 euros per instal·lar en el mamògraf de l'hospital que millora la qualitat i la dosis i que reduïsca la dosis de radiació i mil coses més, una unitat mòbil de ressonància magnètica, una nova unitat de preingrés a 24 llits a l'hospital, 15 sales noves de consulta i despatxos. En 2019 obriren un quiròfano nou i es va ampliar la zona d'hemodiàlisis, adequant la UCI i a més de fer ampliacions als consultoris de tota la comarca. I arriba el 2020. I si em permetixen, arriba el Covid i voldria donar com a regidora de Sanitat les gràcies a tot l'equip sanitari que tenim al nostre poble i a l'organització que han demostrat per fer que la pandèmia no anara a més i poder controlar-la, i encara estan en ello. A Cullera estem treballant colze a colze amb els serveis sanitaris per poder donar la millor assistència. Per tots els sabuts que aquesta pandèmia marcarà un abans i un després en la gestió sanitària i que tindrem que adaptar-nos a les noves exigències i protocols que ens marquen des del Ministeri i des de la Conselleria. Estem, a hores d'ara, obrint els consultoris d'estiu amb totes les mesures de seguretat dels espais Covid, neteja, marques de distanciament, i me consta que s'han reforçat les plantilles en els consultoris i els seus horaris. L'assistència no presencial va cobrar protagonisme com a complement a l'activitat assistencial i, per tant, des de l'Ajuntament incrementarem les línies de telèfon i farem més còmoda l'espera al carrer, instal·lant ombres mentre les persones fan cua per a replegar la documentació que necessiten, entre altres medides que també estem prenent. Per cert, d'això no n'hi ha res a la seva moció, la qual cosa em fa pensar que aquesta moció no està perquè vostè pensa que no fem el que tenim que fer, està perquè tocava presentar-la. Doncs mire, perquè vostè entenga com va això de la lleialtat, anem a fer una cosa. El grup municipal del Partit Socialista anem a votar a favor. Anem a votar a favor una moció que vol més recursos de la sanitat primària perquè entenc que és la línia del seu partit en aquests moments. Però és clar, és tot, tots volem el millor. Així no l'aprovem perquè estic seguríssima que el mes que ve em portarà una altra moció idèntica sobre la Conselleria de Serveis Socials, que presideix la senyora Oltra, per a reclamar el mateix sobre les dotacions i les transferències que van a fer els serveis socials a tots els ajuntaments, com molt bé coneix la meva companya Francesc Papés. O també per a reduir a la tercera part o cinquena part el temps que tarda la gent en rebre les seues prestacions, que, per cert, ja coneix la denúncia que ha fet el síndic de Greuges al respecte. Com vostès presenten mocions sobre el que no és suficient, encara que s'estan fent moltes més del que hi havia,
Doncs el mes que ve espero veure una moció per a serveis socials, l'altre mes sobre agricultura i l'altre sobre economia productiva. Vostè abans i nosaltres les aprovarem. Gràcies. Sí, senyor president. Primer que res, dic que queda un poc bocada, per no dir una cosa sorprès. Crec que jo he presentat una moció que crec que és diferent a la que la regidora Susi Emilià ha llegit, o almenys el transfons de la mateixa crec que no l'ha entès. Jo crec que aquesta moció no és deslleial ni molt menys. He de recordar així que el Botànic està composat per Compromís, pel Partit Socialista i també per Podem. Així no s'està dient que s'hagin fet malament les coses pel Botànic. S'ha de reconèixer tota la feina, la ingent feina i la feina positiva que s'ha fet per tractar de solucionar en la mesura del possible el que teníem el que es venia damunt amb aquesta pandèmia. Tots hem reconegut que venim d'una situació en la qual les inversions havien sigut mínimes, s'havia desmantellat el sistema públic sanitari i que hi ha hagut un esforç grandíssim des de Compromís com del PSOE per a revertir aquesta sanitat privada i fer-la pública. I tot això s'ha de reconèixer i és un esforç que s'ha fet conjunt. Per tant, jo no entenc ahir on està aquesta deslleialtat de la que es parla. A més, s'ha de tenir en compte que no estem parlant d'una competència, s'està parlant d'ací, que sigui una competència municipal. Així simplement en aquesta moció, i com es pot veure en el títol de la mateixa, es parla de reconèixer aquesta feina tan positiva que ha fet la sanitat pública i que la importància dels centres sanitaris dels municipis, al igual que també s'ha reconegut, conforme s'ha dit per part del senyor Sapinya, és la importància que tenen aquests centres de salut. El que estem dient és que amb tot el que tenen han fet un treball més que remarcable. S'ha incrementat moltíssim els recursos, sense mirar d'on podien eixir els diners, sinó tot el que farà falta. I de fet n'hi ha material encara que està guardat per a si hi haguera un rebrot. S'està també mirant de veure de quina manera n'hi ha personal suficient per a aquesta situació poder solventar-la i anant en previsió. El que hem dit moltes vegades, és millor tindre els recursos i no utilitzar-los que no, conforme ens estava passant al principi d'aquesta pandèmia, que anaven desbordats perquè no n'hi havia ni material suficient ni instal·lacions suficients per a atendre a totes les persones que se preveia que s'hauria d'atendre. Per tant, entenem que, i jo dic que realment sense ànims d'ofendre, jo crec que s'ha perdut un poquet la perspectiva d'aquesta moció, que no tenia per a res el sentit que ha argumentat la regidora Susi Emilià. Per tant, jo crec que ella ha dit que s'ha llegit 3 vegades, no sé si igual seria necessari que s'ha llegit una quarta o una quinta, per a que entenguera que realment no anava per ahir aquesta moció i conforme se dia en el cost de la mateixa es veia que des de 1988 s'havia invertit molt poc en sanitat i el que s'està demanant és, i jo mateixa ho he reconegut també quan parla de la moció, el ministre Illa, que és del Partit Socialista, sí que ha dit que això s'ha d'incrementar, s'ha de passar d'aquest 1% almenys a un 8%, s'ha d'incrementar les inversions en sanitat i en sanitat pública i el que venia a dir aquesta moció és que això no es queda només ahir i que vaig i que es materialitzi i que al final siga factible i palpable. També s'ha dit el senyor Sapinya, que ell és professional d'aquesta matèria, que ell està cansat de veure que sempre hi ha moltes paraules, això se tracta, se debateix, però al final arriba una part de tot el que se deia a la sanitat pública. Per tant, el que demanàvem així és, primer que res, reconèixer, conforme diem en la moció, que no hi ha paraules per a reconèixer al personal sanitari tota aquesta feina que han fet, posant també en perill fins i tot la seva pròpia salut i integritat física i demanàvem a la vista d'aquesta necessitat que ja s'ha dit durant molt de temps, però ara s'ha fet més palès i cap encara, que la importància que tenen els centres d'atenció primària. Per tant, simplement el que demanàvem era això, és demanar un positiu recolzament entre tots, que fèrem força comú i que demanàrem
al govern del Botànic, en el que està Compromís, en el que està Isaura Navarro, que és de Compromís i és secretària autonòmica de Sanitat, vull dir que és del mateix partit en el que estic jo, i s'està demanant simplement que se posa força entre tots per a demanar que arriben més diners a aquests centres d'atenció primària. No s'està siguent, entenc jo, i jo també l'he llegit moltes vegades la moció, no s'està siguent deslleial, entenc, a ningú partit. Així el que s'està fent és siguent fidel i defensant els interessos de la ciutadania de Cullera, de totes i totes els veïns de Cullera i d'altres municipis també que, evidentment, si al final hi ha millors inversions en sanitat, es veuran beneficiats. Per tant, aquesta moció no va més enllà, simplement és, com hem dit, reconèixer aquest treball que s'ha fet i demanar que es mantinga aquesta línia d'increment que portem més de 4 anys invertint i millorant molts dels recursos que es destinen a sanitat pública, invertint-ho des del govern del Botànic, per tant, res a dir al respecte, simplement que es continua amb aquesta línia i, per tant, no entenc els motius pels quals s'ha fet aquesta exposició des de la regidora de Sanitat. A més, recordar que en la legislatura passada, que també treballàvem conjuntament, el regidor de Sanitat era de Compromís, era Pere Manuel, per tant, entenc que hi ha hagut una xicoteta error de confusió respecte de lo que és el fons de la moció. Per tant, res més a dir i simplement demanar això, que un suport a aquesta moció que demanem per a tractar d'alguna manera que se continue invertint i millorant els recursos que es destinen a la sanitat pública, als centres d'atenció primària i als professionals sanitaris. Gràcies, senyor Sarriña. Moltes gràcies, president. I molt breument, perquè nosaltres no ens sortim aquesta polèmica que acaba de suscitar-se en la sala. El que sí que volia fer jo una cosa de reflexió. Després de sentir el discurs de la consellera de Sanitat, teòricament una de les meus jefes en el dia a dia, si no es comptes així, quan has intentat fer el paradigma de lo que s'ha fet des de la repressió, només has comentat millores d'atenció especialitzada. Que si el mamògrafo no sé què, que si no sé quant què. La atenció primària no es trata de esos 300 que son como de la película. Se les espera, pero no están. No están en 300 en Valencia ni en 600 en Madrid. Pero això els companys dicen al carrer on estan. Però si és que això és blanco i en botella. No té més pega de volta. Podem dir el que vulguem, però la realitat, la cruda realitat és los 300 no los hay ni se les espera. ¿Por qué? Porque no hay en bolsa. Sustituciones en el Centro de Salud de Cullera este verano. Los mismos que viajes he hecho yo en Nueva York. ¿Sabes cuántos viajes he hecho en Nueva York? Ninguno. Sustitutos, ninguno. Sustitutos el año pasado, ninguno. Sustitutos el anterior, ninguno. ¿Qué pasa? Que cuando el personal se va de vacaciones, la faena repartís entre los que quedan. Y eso es la primaria. Ese es el que dice la primaria. No es lo que dijo el ministre Illa, ni el ministre anterior, ni el anterior del anterior. Que ja li diu un porta uns pans des d'aquell famós que es va jubilar, que va retirar sense saber una plantilla que tenia l'INS, el primer del Partit Socialista de govern. Aquell famós ministre que el primer que va fer quan entra en el govern va fer donar la plantilla de l'INS i va acabar el govern i no va ser incapaç d'aconseguir-ho. Ningú sabia quan treballava fent. Bé, doncs això és el que seguim parlant de la primària. Ens hi ha una medalla i ve el conseller, consellera o qui siga a inaugurar aquest acte. Però quan el diumenge passat en el centre de salut de Cullera anaven per 105 visites, no n'hi havia ningú directiu allí ajudant a aquest primària. Estaven els pobres metges allí subant sang. Conforme han subat durant l'època del Covid, subant sang. I això és real. Alguns hasta s'acosten la pell. Y ahora ya nada de lo dicho y de lo prometido, de lo que venía, de lo que iba a venir es como es EPIs el primer día. Es EPIs estaban, pero estarían en ese hangar de Getafe, porque así no estaban, ni en ningún puesto. Y la gent moria. I quan la gent es moria en urgències dels hospitals, no era perquè els metges no treballaven, era perquè no hi havia hagut previsió, ningú sabia el que anava a passar i ningú havia fet res per evitar-ho. Ningú havia fet res per evitar-ho. Ara,
quan algú presenta una moció, per almenys, que sabem que no es presenta res, ja ho he dit jo, això és escriure en gel. Queda molt bonico la foto, però després el gel es desfa y de lo dicho no hay nada. Y por lo que veo, esto sigue y va a seguir. La epidemia del COVID pasará o no pasará, pero la primaria continua estant igual ara, que fa 6 mesos y nos tememos mucho los profesionales que de así 6 mesos continuará estant igual. Y a los hechos nos remitimos. Los hechos que había que hacer es, vamos, los hospitals de campanya, el MED fent hospitals per allí, tirant cables, i els metges on estaven. I així del guàrdia de l'hospital que anaven a l'OMER, això era el destí dels metges i dels enfermers. I del personal que no és sanitari, que també estan allà a la cara, també estan allà a la cara. I aquí és el que es costa la pell d'ells o a la seva família. Per tant, escolteu, això no té més recorrido que és una moció de ciclostil, és una moció de les que se'n fan mil, perquè d'alguna manera els responsables polítics tenen que, entre cometes, justificar les coses. Tot el que no siga a baixar a la realitat, al dia a dia, i fer propostes que porten darrere automàticament alguna cosa, tot és molt bonic, tot queda en la política, però és el que fa aquesta desafecció de la gent del votant respecte al rato. Tots pensen que no fem res, que venim aquí a passar el rato. I situacions com aquesta abonen aquesta situació. Dic que acabar perquè no puc evitar dir-ho. Quan es fa referència a que alguns partits defenen un tipus de sanitat i altres partits en defenen un altre, jo voldria que no es fora tan estricte. En Espanya no n'hi ha la sanitat que no siga pública. No existeix ninguna sanitat que no siga pública. No existeix. L'única que existeix és la que no vol proporcionar-se a ell mateix. Però això no està arreglat. Això no estem discutint tot això. Així discutim que tot és públic. Indistintament de qui és el proveïdor de la sanitat. Així, en aquesta sala, s'assenten persones que són funcionaris de l'Estat. I tenen un sistema de sanitat que és diferent del que té l'assegurat normal. Però no deixa de ser públic, no deixa de ser... és públic, encara que el proveïdor siga un altre. Ens senteixen que no som ni funcionaris ni persones normals, som estatutaris. És a dir, recibim els bufetaris de tots i els beneficis tenim. I tenim la mateixa seguretat social que té qualsevol treballador. I som treballadors públics, és a dir, no n'hi ha grans diferències. I si volem baixar al combat de qui fa millor sanitat, si un govern o un altre, jo puc dir-te que ningú. La sanitat tots la soporten i la sobrelleven com ho poden. Perquè això és un monstru que supera a la capacitat de política. I només per fer un comentari. El actual ministre, Illa, jo no sé si passarà la història com a ministre del Covid o no, però segurament passarà la història perquè no és un dels millors ministres que han tingut. Han tingut molt més malos. I no és metge. No té ni idea de sanitat. Però bueno, és polític i juga a la política. No significa que són d'una professió que tenen que ser els que s'encarreguen de portar aquesta professió o aquesta àrea política. Però el que sí que és evident és que sense conèixer el terreny no es pot passar per ell, no es pot trobar. Oblideu-se de qui dona millor sanitat, però ocupeu-se de que la que es dona siga cada volta millor. I això passa necessàriament, indiscutiblement. I peguem-li els vols que peguem-li perquè els diners vagin on estan els malalts, que és en la primària. No us oblideu. Un sistema no pot funcionar si no n'hi ha prou gent treballant, la gent està recompensat i es troba recompensat econòmicament i en el context de la seva feina, i això no pot ser d'altra manera. No podem obligar mentre els metges isquen als carrers contínuament, siga el ministre que siga l'economia que siga, protestant de la situació que està, i de la que continuem estant i de la que estaguem, i de la que tornarem a estar, i això no té visos de millorar, perquè ningú ve i diu, anem a fer això. No, tots diuen el mateix que ella. De l'1% pagaré al 20%. De no sé què, ara vaig obrir 700 centres de salut, però no són. Estan ahí, com els 14 de València Capital, que estan per fer, ni se saben qui, però aquí estan per fer. Sí, segurament l'any que no hi ha un, però bueno, aquí 14 anys estan els 14 i no és el programa del 31. Perquè també hi ha altra cosa, no dudeu que la gent cada volta té una major exigència. La gent ja no són com
a part de resultats, vol una atenció de qualitat, vol una atenció personalitzada. La telemedicina és una ferramenta de futur, però tingueu en compte, gestores de la sanitat, que la telemedicina comporta molta més feina que la presencial. Per un metge de cabecera és molt més fàcil tratar un malalt que té a dos pams que tratar un malalt que està a la final d'una línia telefònica, que no el veu, que no sap de què va i que aquesta que li diu que té una cara, que pot ser del sol, pot ser un càncer de poder, que jo no estic dient. I eliminar-ho a través del telèfon és molt complicat. Per tant, la telemedicina que ha vingut a quedar-se sense duda ninguna. Però com no augmentem les plantilles, el que no podem estar amb tots els dies una hora després de l'hora de treball perquè no m'ha acabat la llista. Perquè no ens dona temps. Perquè tenim que veure els mateixos malalts en una tercera part de la plantilla d'hora. I en el millor dels casos de la tercera part. En el pitjor, quan hi ha incidents de guàrdia o n'hi ha malalties, pues a mi estem a la meitat. I no sabe nada. Y no se hizo nada. Y no tiene visos de que se vaya a tratar. Al recordarse de això, quan parleu en el botànic o quan poseu gintònics en el transport, no té cosa, però és una altra cosa. Teniu en compte això, teniu en compte els que es cremen, jo parlo de la sanitat, però això és sensible a la protecció social i als treballadors de l'Estat de cos i forces de seguretat de l'Estat. Tots aquests que estan dia a dia donant la cara per la ciutadania. En recordeu-se d'això, que estan molt pagats, pitjor considerats, y todos son los que nos pagan el sueldo y todos se creen con derecho a criticarnos, a insultarnos e incluso hasta agredirnos. Voy a hablar de noticias de lo que está pasando ya en la agroeconomía, pero que no te van a pasar en la vida. Muchas gracias. Señora Amelia, Gràcies, senyor president. Vaig a ser breu, això està més que parlar ja. A veure, comentari simplement per a dir que el senyor Hugo me l'ha llegida moltes vegades a resums la moció i l'ha interpretat com jo he pensat que tenia que la meva opinió i després com la manera que estem treballant en conselleria, s'està treballant en conselleria, que vostè més bé sap des que agarrar l'hospital de la Ribera com el teníem a com el tenim ara. Entenc tota la inversió que s'ha fet. Després, al senyor Sapinya, volia dir-li, vostè és professional des de fa anys en primària, a part que li diga res, ja ha viscut totes les èpoques, amb tot el carinyo, vostè també ha conegut el que ha sigut tot el quan estava en la gestió privatitzada de l'hospital i com hem acabat. I vostè també ha dit que tenim que evitar retallades i que tenim recursos insuficients. Això ve d'una època, no ve d'ara. Ara tenim que intentar, que la feina que estem fent és cada vegada dotar, i és una cosa que a poc, perquè l'envestida és molt gran, vostè ho sap. I cada any pitjor, vostè ho sap, i cada vegada hi ha més ciutadans i cada vegada tenim més assistències, correcte. Després ha dit hospitals de campanya, si tinguérem més llits UCIs i tal, doncs no hauria fet falta fer més hospitals de campanya per a la pandèmia. Això també tenim que tindre tots en compte i també tenim que treballar per al futur en aquesta idea. I res més, jo simplement era comentar això. Gràcies. Bé, jo voldria fer una consideració perquè és molt complicat debatir de medicina o de salut amb el senyor Sapinya, perquè jo no el veig a vostè ahir com un polític. Vostè ha fet ahir una defensa com a metge i és una defensa que m'ha agradat molt que l'haguera fet. Vostè ha fet una radiografia de lo que és la sanitat valenciana i sí que li diré alguna consideració política, perquè la sanitat en aquesta comunitat porta més de 25 anys que és responsabilitat exclusiva de la Generalitat Valenciana. I dona igual el ministre que n'hi haga, no pinten 8, només pinten per a fer lleis. I la llei és la mateixa des de fa 30 anys que la va fer Ernest Lluch, la Llei General de Sanitat. Aleshores, no té res que veure qui ha estat en el govern central per a com estan les sanitats en les comunitats autònomes que ho tenen transferit. On sí que té que veure és qui ha sigut el conseller. I així, entre altres,
Un d'ells ha sigut Rafael Blasco, actual membre honorari de la presó de Picassent. Per tant, tenim que entendre que el que vostè ha fet és una radiografia de com deixar el Partit Popular la sanitat així en la Comunitat Valenciana. I el que ve a dir la moció, que és una moció que suposa que el Partit Compromís no l'ha feta per a Cullera, sinó que és una moció que estaran presentant en tots els municipis, ve a demostrar o a reforçar aquesta voluntat que té el govern d'Amadeu Botànic de reforçar la sanitat, però crec que la intervenció que fa la senyora Melià és per a ficar en valor el gran esforç que s'ha hagut de fer en aquests 4 anys anteriors i ara, en la situació sanitària de la Covid, per a fer front a aquesta crisi sanitària que se'ns ha vingut. En un problema greu que és el que ho soluciona tot, perquè el que vostè planteja, el que planteja Compromís, el que recolza el senyor Tur i el que planteja la senyora Melià, només s'arriba d'una forma, i és posar recursos econòmics. Sense recursos econòmics no es poden fer les coses. I d'on deixen els recursos econòmics? Perquè jo a vegades també ho dic amb els regidors, l'únic que fan és demanar-me diners. Jo dic, l'alcalde de Cullera no té una maquineta baix la taula fent diners, i Pedro Sánchez tampoc té una maquineta de bitllets baix la taula. Els diners els paguem els ciutadans i es diuen impostos. I aquesta paraula, moltes vegades, senyor Sapinyà, quan les nombra el seu partit, va en una paraula al costat que és bajarlos. I això que produeix? Recortes. Perquè si no tens impostos, no pots pagar els serveis públics. Per tant, tenim que ser conscients que sí que té que veure qui governa o qui planteja la política a l'hora de la gestió d'un recurs públic com és la sanitat. I el que ha ficat damunt de la taula del Covid ha sigut la necessitat de forçar una aliança constitucional i blindar la sanitat pública per a que ningú més la utilitzi per a fer negoci, que és el que ha passat en Ribera Salut, que com vostè havia dit, a ningú li se demanava carnet per a entrar a l'Hospital de la Ribera, era públic en quant a l'atenció que es prestava a la ciutadania, però els senyors que la regien no tenien com a voluntat només curar a la gent, sinó que era curar a la gent de la forma més barata per guanyar diners. Això que va produir? Que quan hi havia una reversió, el TAC, el TIC, el TOC i el TUC estaven per tirar. I hem tingut que comprar un TAC, un TEC, un TIC, un TOC i un TUC, que és el que ha dit la senyora Melià. Perquè era necessari que a la gent li se feren les proves i que aquestes proves servien. Que és cert el que vostè ha dit, és que el primer que han tingut que fer en la sanitat en Ribera Salut, que aquest procés el van viure de primera mà, era renovar les màquines que res tenien a veure en el que hi havia en altres hospitals públics com la FE, o com l'Arnau, o com el Clínic. I quan vegueren aquestes màquines, digueren, no pot ser que una màquina d'aquestes tinga 25 anys i les d'altres puestos menys. Per tant, sí que és de veres que la major inversió que s'ha fet d'entrada en la reversió ha sigut a nivell hospitalari. També és cert que a Cullera s'ha fet una reforma de l'entrada del centre de salut, s'ha pintat tota la façana, se van obrir uns consultoris que el Ribera Salut va tancar en estiu i que van protestar, com en el cas del Faro, com el del Racó, que ara no podem obrir per el tema del Covid i per el respecte, perquè si no sí que s'obriria, etc. Però vostè ha fet avui així alguna que a mi m'agrada, i és no ser només crític o no ficar damunt de la taula una realitat crítica, sinó que vostè s'ha oferit a posar damunt de la taula quins són els recursos que fan falta per a l'atenció primària d'aquest municipi. I jo li convido a que no faci a vostè una moció, perquè vostè ho ha dit 3 vegades en tota la roda del món, no servirà per res, veritat que no? Doncs jo l'emplace a que vostè aquestes propostes les faig en companyia del senyor Lamata, que vostè, company de vostè, i les faig a vostè directament a la regidora de Sanitat. Per què? Doncs perquè tenim previst pronte una visita de la secretària autonòmica que vostè ha vist que ha anat a Sueca, tenim nosaltres ja la nostra llista de peticions, però segur que podem afegir a aquesta llista les que vostè ens farà i així, a lo millor, aconseguim alguna cosa. De l'altra forma ja li dic que no. Vostè portarà una moció, la votarem a favor i això se perderan los cajones i los anales. Si vostè vol ser efectiu, només té que dir-ho a la senyora Melià, ho apuntarem en la llista i aquesta llista ens encarregarem políticament de fer-li arribar a qui pren les decisions per a poder-ho dur a terme. De totes maneres, ja li dic,
estem en contínua comunicació en el centre de salut i tot el que puguem ajudar com a Ajuntament, sense ser competència nostra, anem a fer-ho. Ara ens han dit que la gent té que fer la cua fora i fa una zona de port i estem mirant, perquè ja tenim el pressupost a punt per ficar uns toldos que faci ombra, per almenys perquè la gent pugui estar en condicions. I tot el que estiga en mans de l'Ajuntament, per suposat, ho ficarem damunt de la taula per a que això pugui solucionar. Però tenim un greu problema que es diu finançament autonòmic. Sense diners no podrem finançar bé els recursos públics, no podem finançar ni la sanitat, ni serveis socials, ni l'educació. I és una batalla que tenim que continuar lluitant des de la unitat de les forces polítiques valencianes, que afortunadament ara sembla que estem junts en això. Sembla que estem junts i, per tant, crec que ens tenim que felicitar. De ser així, hi haurà recursos i dins d'aquest recurs hi haurà un mapa sanitari que s'haurà d'implementar. Però siguem també conscients i fiquem damunt de la taula aquestes dificultats afegides d'haver tingut una gestió sanitària que no ha sigut la millor i que, li dic, en altres comunitats autònomes estan millor que nosaltres a nivell sanitari. País Basc, Navarra i algunes altres zones, però saps per què? Perquè tenen més finançament. Ni més ni menys. Perquè tenen més diners. I per tant, en diners, torrons, que és el que diuen en el meu poble. Ja hem finalitzat els torns. Passem a la votació de la moció. Vots a favor? Per unanimitat. Passem a la següent. Punto 5.3. Moción del Grupo Municipal Compromís por la cogestión del ingreso mínimo vital. Senyor Font. Ensenyar el micro. Si em permet, aquesta moció volíem deixar-la damunt de la taula perquè des que es va presentar fins a dia d'avui ja s'ha avançat amb el que era també el motiu o el fons del que es demanava aquesta moció i per tant el que significa que iniciem el debat i posteriorment la sotmetem a votació. Per tant, demanem que es quedi damunt de la taula i no... Molt bé. Vots a favor? Per unanimitat. Passem al següent. Pasamos al despacho extraordinario. Hay un despacho extraordinario que, como saben, tiene como dos partes: la valoración de la urgencia, que se tiene que votar, y luego, segundo, si el voto es afirmativo, pues entrar en el fondo del asunto. El despacho extraordinario es la solicitud de subvención a la Consellería de Agricultura, Desarrollo Rural, Emergencia Climática y Transición Ecológica para financiar obras de adecuación y desvío de la conducción del Maresme de Sant Llorenç i el Bosquí. Per qüestió de terminis, creiem més convenient portar-ho per el extraordinari que no tenir que convocar un plenari extraordinari la setmana que ve per a l'aprovació d'esta sol·licitud. És sol·licitar l'urgència s'eixa, i ara toca votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència per unanimitat. I ara, si vol explicar el senyor regidor de què va, per al seu vot, senyor Armengol. Sí, senyor president. Això es va demanar el tema que, degut al temporal Glòria, que es van portar les tuberies que abasteixen el Bosquí i el Marell, perquè estan instal·lades, en el seu dia s'instal·laren en una instància prou arrematar la mota, i la mar anava allà en terreny i ara estan tot justet al trenc de la onda. I degut al temporal les tuberies, els tubos s'han portat. Clar, el de Cullera s'ha vist desbordat. En les reparacions estes ja hem tingut que fer en principi un bipàs per poder donar aigua tant al Marell com al Bosquí, i clar, ja arriba l'estiu i veuen que en el tubet que han posat per donar aigua al Marell no n'hi haurà prou per satisfar les necessitats que tenen ara. Entonces van demanar les ajudes de la Conselleria d'Agricultura, Desarrollo Rural, Emergència Climàtica i tal. Són ajudes que les trauen tots els anys, és per abastiment d'aigua, clavegueram i anti-inundacions. Ens vam adjuntar el projecte i la sol·licitud, però en fetge en temps i forma, perquè s'acabava el plaç el dia 9 de juny i nosaltres ho presentarem el dia 5. Però ha enviat un requeriment dient que l'òrgan competent per a demanar la sol·licitud és el pleno. I això és el que portem al pleno ara, facultar per enviar-li la sol·licitud a la Conselleria i que puguem tindre la subvenció, clar. Burocràcia. Una intervenció, senyor Artur.
quina quantia Sí, es dígame. precisa para cometre aquestes obres? Està en la mateixa direcció. Són 120.000 euros les dues obres. 120.000 i pique. I s'ha sol·licitat el 100%? No, aquesta subvenció no es dona el 100%. A veure, de Cullera assumirà la part que no donen de subvenció, però la part que no es subvenciona, doncs mira, de Cullera. Pot ser que ens donen per el 50% estarà la subvenció. Vots a favor de l'expedient? Per unanimitat. Passem al següent punt. Bueno, pasamos a los 7 preguntas. S'han presentat 9 preguntes per part del grup popular. Qui comença? Senyor Grau. Preguntes que... Espera. Ara? Sí. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, mira, resulta que la gent està en les zones dels pàrquings públics, m'estan dient que n'hi ha moltes cues, que per què no se fa de forma telemàtica? Dic, us ho preguntarem, podríem fer alguna aplicació o alguna manera. Tota la tecnologia que té l'Ajuntament, que és vanguardia de Facebook i companyia. Ho teníem a punt per a fer-ho aquest estiu, de fet el regidor m'ho va consultar, però clar, com hi ha molta gent major, molta gent usuària que no té firma electrònica i no té accés, no podien facilitar-nos la forma de poder entrar en l'abonament i haguem pogut produir una discriminació a gent major que no té accés a les noves tecnologies per a poder demanar telemàticament el que era l'abonament. Però sí que de cara a l'any que ve ja anem a començar a fer una campanya per a que sàpiguen que l'any que ve o serà telemàtic o no serà. Però este any, en el tema del Covid i tot, si li pegam una altra volta a tot això, alguna gent haurà pogut veure's perjudicada per no poder, en aquest cas, accedir a aquesta administració. Per tant, hem dit, per un any més ja acabem aquest any i per l'any que ve, en temps ja ho comunicarem i uns mesos abans ja traurem com s'ha de fer, quins passos n'hi ha que seguir i tota la informació per a que estigui en temps. Haver-ho dit una setmana antes hauria sigut un problema per molta gent que no té ni firma electrònica ni res. Moltes gràcies. Respecte a la segona és que me diuen, tenim no banderes blaves, no? Tenim les costes blaves, tot 25 quilòmetres, 15 quilòmetres, depèn d'on es mira, no? Mig pla, mig mira. Tot banderes blaves, però només hi ha socorristes a Sant Antoni. Jo no ho sé perquè no s'ha pagat totes, però em dic que no hi ha socorristes, per exemple, en la zona del Dosel, en la zona de Mariner del Prosquil, que estan aquí les torretes, però no hi ha socorristes i que la gent va un poc. Pues digamos on no estan i ens ho llevarem del contracte. Senyor Tortajada. Sí, senyor president. A veure, vostè, com deu de saber, el seu partit està molts anys governant, a veure, Cullera té 15 quilòmetres de platja i pressupostàriament no podem mantenir socorristes des del primer dia en totes les platges de Cullera. Aleshores, fa moltíssims anys que estem actuant d'una manera gradual, és a dir, l'1 de junio, a banda de Setmana Santa i de més, tot el que és la badia ja té el 100% dels socorristes. Cal recordar-li que des que estem nosaltres governant hem augmentat el pressupost de socorristes quasi un 50%. Aleshores, fent duplicitat de socorristes. Antigament sols hi havia un socorrista i ara n'hi ha 2 per cada un dels punts. Què és el que vull dir en això? Que gradualment, a partir des de l'1 de junio, el que és la badia, se van posant socorristes gradualment. Després, el 15 de juny, s'augmenta el que és la zona del Raco, la zona del Far, la zona del Marinet, que estan des del 15 de juny, i a partir de demà mateix ja totes les platges de Cullera tenen el 100% dels socorristes. En la Salvetat que es dirien 2 socorristes per punts, que antigament només en teníem un. I es diria-li que hem augmentat, vostè sap que hem ampliat les platges accessibles a 2 punts més, que quan estava governant el seu partit només en teníem una i ara en tenim 2 més, hem augmentat la capacitat de cadascuna d'elles i ja li dic que la partida econòmica que hem fet hem arribat quasi a augmentar-la en un 50%. Això sembla més una fake news d'aixes de Twitter que una notícia, No, perquè no. el servei és el mateix, inclús millor,
que hi ha 3 anys. Què voldrien? Doncs tindre 12 mesos a l'any totes les platges cobertes en socorristes. Però clar, vostè tingui en compte que el servei de socorrisme als ciutadans de Cullera ens costa 550.000 euros. Això es paga dels impostos de la gent de Cullera i concretament d'aquells que estan empadronats en Cullera. I justament els que es queixen de que no tenen socorrista no estan ni empadronats. Que quede clar també, perquè això també hi ha que saber-ho. 550.000 euros és el pressupost de l'Ajuntament de Cullera per al contracte de salvament i socorrisme, que el paguem molt a gust perquè és un bon servei que fa que la gent estigui una miqueta més segura quan va a la platja. Però ja et dic, un servei que intentem augmentar any rere any, que estem augmentant-lo i que la idea és seguir, en aquest cas, augmentant-lo. Què voldríem? Doncs evidentment jo voldria 12 mesos a l'any, 24 hores al dia i que a més això de regidor una cosa, ara n'hi ha una hora més al dia de servei de socorrisme que abans. O sigui, ara damunt estan una hora més. Això ha sigut una millora de l'últim contracte que va fer el senyor regidor de platges. Per tant, no és cert que no hi hagi socorristes, hi ha socorristes. Les platges estan igualment assenyalades en les seues banderes per al bany, encara que no hi haga un socorrista en la torreta, estan assenyalades. La gent ha de saber que si una bandera groga o roja, o no entra o ha d'entrar amb moltíssima precaució, que és el que tenim que intentar. I també, no li ho he dit al senyor regidor, però li ho dic jo, aquest Ajuntament està treballant en un pla de seguretat específic per al tema de salvament i socorrisme de les platges, que volem portar a aquest ple per a la seva aprovació en temps i forma, per a veure quines qüestions de les que es puguen plantejar són millorables per a que el servei de salvament i socorrisme cada vegada siga una miqueta millor. També és cert que moltes d'aquestes platges que vostè diu, entre setmana, i jo he passat avui per la del Marinyet, i n'hi havia 2 persones en la platja. Per tant, tindre a 2 socorristes tot un dia el mes de juny, quan a diari no n'hi ha tanta gent en aquestes platges, històricament s'havia pensat que eren uns recursos que no eren adequats. Si detectem o s'ha detectat... Des del 15 està. Sí, però si s'ha detectat en algunes altres platges que des del 15 veiem que hi ha més afluència, doncs anirem estudiant en la mesura que l'Ajuntament pugui ficar més diners, ficar més servei. És que moltes vegades, jo quan veig les coses, no ho dic per la pregunta que ha fet vostè, és que a mi m'ho diuen també per Twitter. És clar, com si els socorristes foren amics meus que jo envia als puestos i jo, quan jo vull, allà no hi ha socorrista. És que això és una persona que està cobrant els diners, que es paguen diners públics. I el demanar els socorristes vol dir que tens que pagar més diners. Doncs què fem? Pugem els impostos a la gent perquè n'hi hagi socorristes tot l'any? Doncs no ho trobo tampoc correcte. El que fem és, a poc a poc, anar millorant el servici, però que quede clar, 550.000 euros el contracte de salvament i socorrisme d'esta ciutat. I ho paguen els ciutadans de Cullera, els empadronats. Possiblement no hagi plantejat la pregunta, no m'ha explicat bé, però sí que m'ha contestat bé. No es podem mantindre, que evidentment hi haurà una partida de demà, però no n'hi havia. És la conclusió. Però en les platges... No n'hi havia i ja està, no passa res. Sí, però ara només estava parlant això en les últimes del Mareny, perquè en el dossier n'hi ha la socorrista del 15 d'agost. Ara estaven les platges de socorrista, la nudista, Estany i Closquil. Són les úniques que entren demà. La resta entraran el 15 de juny i les anteriors entraran el 1 de juny. I enguany anem a tindre falles, que en falles antes tampoc n'hi havia, començaven en Setmana Santa. I enguany hagueren tingut, de fet no entraren tot a treballar, estaven 2 dies, perquè s'ha vingut la Covid. El primer any que en falles anem a tindre socorristes, perquè en falles en la vida hem tingut socorristes en la platja. Vull dir que estem intentant augmentar en la mesura que es pot. La nostra pregunta és, l'altre dia estarem parlant del senyor Tortajada i jo, que va netejar les platges. Jo vaig anar personalment el dimecres i vaig tornar el diumenge. Precisament la platja des de Tavernes fins a El Dorado està plena de pedres, de canyes, I puc dir que jo he estat allí, és simplement... Quan està previst netejar això, o si no se va netejar, o què se pensa fer?
Però com me diga, està net, i dic, sí, pues a veure com està, i em veiem i no estava net. Señor Tortajada. Sí, señor presidente. A ver, señor Juanjo, parece que no me preocupe la playa del Rosquil. A ver, le comento. La playa del Rosquil està neta i apta per al bany. El que sí que passa, vostè sap que hem tingut un temporal que ens ha destrossat pràcticament totes les platges i, de fet, a hores d'ara que estan avui mateixa reposant i netejant el que és la zona del Rossell a poc a poc per tindre-les a punt. La del Rosquil també està igual, està neta. El que passa que allí està la demarcació de costes encara actuant i fent algunes regeneracions d'arena. I l'espart que està més bruta no. Vostè sap que el temporal va fer que la mota que n'hi havia del Rosquil la tirara dins de les terres. Entonces, tota aquesta zona que està, a veure que siga tot platja, realment era la mota. La zona de bany que sempre n'hi ha hagut està perfectament neta. I de fet, des d'esta vespre mateix... No és de veres, Vale, pues, a veure... I d'ací o demà ho podem anar a dir, que Si vol, És molt senzill. Demana al senyor Tortajada en l'equip de televisió i farà un reportatge gravant va per camp. El que està explicant-li, que jo també vaig estar allí quan va vindre Glòria, Glòria va entrar a quasi 500 metres dins de les terres. El que n'hi ha en el Rosquil són moltíssimes terres abandonades, perdudes, que avui en dia pareix que siguen la platja, i no ho són, perquè l'arena ha entrat dins d'aquestes terres. El que diu el senyor Tortajada que la nostra competència, que és on podem entrar, perquè jo no puc entrar en una terra privada, és el que ell considera que està net. Que no ho hem fet el ràpid que podríem? És que si ara vostè vist com estava això després de Glòria, ara no veuria com està molt més net que quan el temporal, que de fet no hi havia arena, i ara hi ha una poca arena. De totes maneres, la platja del Rosquil, al igual que les platges del Marenyet i de l'Estany, fins que no hi haga una actuació com toca de costes, que pareix que estan visos de produir-se pronte. De fet, el projecte està a punt d'acabar-se de redactar i l'altre dia el mitjà de comunicació es feia ressò anunciant la construcció de dos espigons, dos escolleres que evitaran aquesta erosió. Mentre no siguem capaços d'evitar l'erosió d'aquestes platges, cada hivern i cada temporal ens passarà el mateix. A més, el senyor Cuenca participant en la neteja d'una parcel·la privada d'una persona que jo vaig estar també per allí, que va ser una destrossa monumental la que va fer el temporal. Mentre no solucionem, el que fem és feina de matar a fer i desfer. Moltes gràcies. Una altra pregunta. Per a este any 2020 anem a tindre hora de tindre Playa Can? Senyor Tortajada. Li pots deixar dos preguntes més. Tres preguntes més. Val? Tres preguntes més. Sí, senyor president. A veure, Playa Can este any no en tenim. Degut a veure, des de l'Ajuntament de Cullera considerem que Cullera necessitem una platja Can. I per això, insistentment, des del primer any que la muntaren i la regularen perfectament, i no tingueren cap problema, reclamem a la Conselleria i a la demarcació de costes. Però és Conselleria la que ens la denega perquè dins del pati vell està la zona del Rosquil, la consideren com a platja natural i no podem implantar una platja Can. Ens diuen que la posem en Sant Antoni i com vostè comprendrà, una platja Can de Sant Antoni considerem que no pot estar. El pativel només permet que les platges Can siguin en platges urbanes i jo crec que Cullera no pot permetre's el luxe de convertir la platja Sant Antoni en platja Can per res, perquè perdríem la bandera blava, la ISO, la Qualitur, etc. Per tant, havent de prendre la decisió ja no este any, l'any passat, la rata polla que platja Can. Sí, senyor president, però sí que m'agradaria deixar constància d'una cosa. Anem a veure. Nosaltres estem a favor i recolzarem i intentarem que hi hagi una platja Can reglada i regulada. Per què? Perquè així podem tindre, com vam tindre el primer any, personal disponible que controlava els accessos dels gossos i que la gent actuara conforme toca. Així què passa? Si no està regulada i no està arreglada, doncs els gossos van a on volen i fan el que volen. I sí que recomanem a la ciutadania que si en algun moment hi ha algun gos o alguna persona que no complís les normes de platja, que el que té que fer és cridar les autoritats competents per a en aquest cas. Ens han fet arribar que hi ha algun prou de descontrol en la platja del Rosquil, perquè hi ha gent que es pensa que ara és tota i ja té les ordres la policia local d'este cap de setmana passar per allí i començar a avisar i sancionar la gent. No es pot anar en Cullera, no es pot anar amb el gos a la platja gràcies al pati vell.
6 a 5 estaria contestat. I si no n'hi ha de moment res, ha dit que la policia va observar per allí i serà a prohibir o se va a delimitar alguna zona concreta? No, està prohibit. O sigui, en les platges de Cullera, segons l'ordenança municipal, no es pot anar amb mascotes ni amb animals a la platja, en ninguna platja de Cullera. Això és el que diu la llei. Sí, però si no... Nosaltres el que fem va ser una delimitat. modificació d'aquesta ordenança permitint que només pugui ocórrer això en la platja del Brosquil. I no tota, sinó en el final. I amb aquesta ordenança el que farem va ser una sol·licitud a la delegació de costes per a que ens autoritzara que això fos possible. Ens vingué autoritzat 3 anys i des de l'aprovació del Patibel, del fatídic Patibel, doncs ens s'ha rechazat. Però nosaltres continuem demanant. Avui algun dia algú s'encén la perilla i ens ho va autoritzar. Una altra pregunta és respecte als cartells informatius. Quan s'accedeix a la platja hi ha cartells que diuen les normes a complir, estan ficats especialment en Benidorm, en Gandia, en Aldea, en Dènia, així Cullera, se pensen ficar o quan se pensa ficar demà matí de la Covid, senyor Tajada. Antes habrá preguntat. Sí, señor presidente. No, es que acaba de sentirlo y sabía de qué estaba hablando. Ahora, estos cartells, vostè sap, des de l'Ajuntament de Cullera, concretament des de Turisme, hem fet un procés per a llogar la fabricació d'estos cartells. S'han tingut que presentar tres ofertes, s'han tingut que fer els respectius informes i fins esta setmana passada hem tingut l'empresa adjudicatària per a la instal·lació dels cartells. Pujava molts diners i no podíem fer un contracte menor. Perquè pujava més dels diners que hem establert. Ara, el nostre són cartells, el que hi ha per ahir són jeroglífics egipcis. Exacte, que ens havien ofertat que hem de ficar-nos en les paraules bogats i jo això no ho vull que això per les platges de Cullera, no. Aleshores, a partir de demà mateix, perquè li donen premura a l'empresa i des de Turisme també s'han esforçat també que li donen premura a l'empresa concessionària i des de Turisme també s'han donat premura, igual que des de Comunicació, per a fer el disseny, etc. dels cartells, des de demà mateix estaran instal·lant-se progressivament. En quant als kits que es van repartir per el motiu del dia LGTBI, quan se'n van repartir, el càrrec a quina conselleria, va ser una part o apartat pressupostari? Senyora Tur. Pues a veure, els kits els ha pagat l'Ajuntament. És un Ajuntament que està compromès en la llibertat i els drets que representa aquesta bandera. Ara mateix acabem d'aprovar una declaració institucional per unanimitat. Pense que anem tots en el mateix camí. A més, se pagaran els diners d'un poble que ha donat una lliçó de dignitat, una lliçó de decència en el camí on primarà el que són els drets i el respecte i la tolerància cap a les persones LGTBI. I a més l'última lliçó que ha donat aquest poble són que han penjat quasi 100 banderes per establir els establiments del poble. Jo penso que clar que anem tots en el mateix camí, no? Per suposat, a més parla molt bé i molt explicatiu, però li ha preguntat que quants kits es van repartir. Sí, que ho he contestat. Vora 100. De fet, m'ho s'ha sobrat algun, si estàs interessat per poder fer la privada. Sí, clar, però no, són usuaris de tots. I l'última pregunta ja, respecte al pàrquing que vam inaugurar, que me pareix una meravellosa idea, això d'arribar i aparcar el cotxe en un poble que és tan complicat al costat del passeig, no és una bomba, no? Però estem dient que és que el sistema d'evacuació d'aigua, i us ho preguntarem, ahir què passa que se va inundar, han sigut per ahir notícies, dient que s'estava tot encharcat, que deixes el cotxe allí i després les xafes. Jo no ho he vist prou bé, però he vist unes fotos per ahir, era per saber si havia fet un sistema d'evacuació d'aigües. Senyor Escolar. Senyor president,
el pàrquing del Prado està en una zona urbana consolidada. Ja no està a l'altra part del riu, ja forma part del poble. I una zona urbana que té tots els serveis d'alcantarillà, de llum, d'aigua, de tot. I això s'ha redactat un projecte per una enginyeria solvent i ha fet un projecte com cal. I això és el que té. I l'àudia se reflega de la forma que ha marcat el projecte d'enginyeria de direcció comunicativa. I ja està, no cal dir més. No, però sí, és que jo no dubte de l'eficiència de l'Ajuntament, que vostè molt menys, era un creiem genial. Era per el tema de les fotos que estaven passant per ahí, que no sé si estava solucionat ja no estava solucionat. Si vostè para montar-lo bé, en qualsevol carrer de Cullera està una bassa. Si vostè ve al passeig, quan plou, al senyor Turilló es pareix el xúquer, en comptes de ser un carrer. Ara, em preocuparia, el que preocupa quan plou és que després de ploure passen 7 o 8 hores i estiga una bassa. Això és preocupant, però si quan plou s'acumula aigua, doncs com de tot el poble. Afortunadament, Cullera és un poble que tenim la sort de que, com estem en vertical i tenim el riu que fa d'evacuació, és un poble que no té inundacions, perquè és un poble molt alt i que no té molta caiguda, ja he dit, qualsevol carrer quan plou s'inunda, però no hem detectat nosaltres que hi ha un problema de caiguda d'aigües. I si hi ha un problema de caiguda d'aigües i és un problema o un error del projecte, doncs ho tindrà que solucionar el projectista i el contratista, que per això es paguem. No decideix l'alcalde com té que anar la caiguda d'aigües, no. Senyor president, al principi, quan va ploure tant, no estava acabat totalment el sistema de recollida d'aigües. O sigui, hi havia una rejilla que encara no s'havia instal·lat, igual que ja l'obliguem i no estava la instal·lació elèctrica i ara sí que està, però que hi ha un projecte fet per uns especialistes... Volguem obrir-lo abans que estigui tot acabat per la necessitat que vostè diu que hem solucionat un problema endèmic d'aquest poble que era aparcar en el centre. I en ninguna ciutat se pot solucionar el problema d'aparcar en el centre si no crees aparcaments prop del centre o baix del centre. Com així baix del centre no poden crear aparcaments, els hem creat el més proper possible. Una inversió de 750.000 euros, perquè als 250.000 euros de la construcció dels parcs hi ha que sumar els 500 i escaig mil euros de comprar una parcel·la que és la del cantó del pàrquing, que ha fet que puguem tindre aquest pàrquing i després tornar a agrair també per la gestió de la regidoria d'Educació i de l'Institut Llopis Marí, agrair-los la cessió que han fet de la parcel·la que hi ha davant de l'institut, que també s'ha convertit en una zona de pàrquing, que de moment encara està buida. Això vol dir que no hi ha tant de problema d'aparcament i que el que més ens agrada, que sé que vam dir l'altre dia, era que hem cosit 2 parts de Cullera. Jo de xicotet sentia sempre, inclús l'altra part del riu, figues, vostè hi ha gent que no portava xiquets al Llopis Marí perquè estava a l'altra part del riu. Creuar el riu era una barrera psicològica que era com eixir de Cullera, no? I avui en dia hi ha moltíssima gent, de fet, així alguns dels regidors viuen en aquella part i el que fem és cosir aquestes 2 parts de Cullera en un projecte de renovació del pont, de la construcció dels pàrquings i sobretot que ara pots aparcar el cotxe i en 5 minuts estàs així, en aquest auditori. Jo crec que això és una fita històrica i que hem intentat fer el més ràpidament possible i de la millor manera. Com diu el regidor, encara falta alguna coseta que està acabant-se perquè doni més seguretat, hi ha llum i ara en una segona fase van més coses que ja me van anunciar l'altre dia per a donar encara més empaque a tota aquesta zona. Jo quan el vaig veure és que molt bé, molt asseat i molt tot, i per això m'estranyava que estan pendent, no ho entenc, perquè està fet en pendent perquè no s'acumuli l'aigua, és que damunt estan rampant. I que serà puntual, però ja no ha contestat si no està recte, seria igual al final de la caiguda que de la rejilla, però ja li dic, és un pàrquing que s'ha fet, a més s'ha fet en caiguda directa perquè doni més sensació de... Bé, s'han presentat 2 preguntes del regidor Cristian Cuenca. ¿De qué parlen? És que el plàstic fa com poc. Sí, senyor president. La primera pregunta va dirigida al regidor d'Urbanisme i és el motiu de les capes del carrer del Riu.
fa més de 6 mesos vam informar ja d'aquest problema i degut al soroll que fan quan passen els vehicles, els veïns es tornen a transmetre que és un soroll molest i que sí pensen solventar aquest problema. No és el d'urbanisme, és el d'Aigües, perquè és una obra d'Aigües de Cullera. Però jo també li adelantaré una cosa. Si els veïns no aparcaren on no toca, els cotxes no tindrien que xafar les trapes. Perquè el carrer està fet per a que les rodes dels cotxes xafen els adoquins. Però quan algun veí para el cotxe on no toca, el cotxe ha de passar-lo i, per tant, toca les trapes, que a mi em passa. Però el carrer està dissenyat per a que les rodes dels vehicles no toquen les trapes. Això és una consideració, però no obstant, li contesto. Les motos poden entrar a l'adoquinat, també, no fa falta que vagin xafant les trapes. O està allà el procés, que tenim allà la seu, que sí. I fa soroll. Senyor Benca, pot repetir la pregunta, per favor? Les trapes de la canteria del carrer del Riu. La pregunta és si s'ha de ficar solució a arreglar el soroll de les trapes del carrer del Riu. Jo sàpiga, no hi ha cap queixa en aquest sentit. Ningú s'ha arribat, ni per part d'Aigua ni per part de l'Ajuntament. Si fan... N'hi ha una trapa que fa soroll davant de la seu del partit. Si hi ha trapes que fan soroll, té una fàcil solució. Es canvia la junta i es posa nova i ja no ho fa. Però, hem de dir, no a través de... no sé... Nosaltres, com ja ho hem dit fa molt de temps. Tindria que venir el dat... Bueno, es pregunta-resposta, senyor regidor. Revisa totes les trapes del carrer del Riu, per favor. Que es revisen. Jo transmet a Aigües de Cullera la seva petició. Que revisen totes i ja està. La següent pregunta crec que va dirigida al regidor d'Agricultura i és que l'Escollera, en el camí del riu, que el porta fins a Sant Antoni, ens van plegar una queixa sobre un forat d'una dimensió prou elevada que, clar, és una curiositat si passen vianants o bé xiquets. Jo, personalment, no li sé dir el quilòmetre exacte on està, però si vol, jo m'oferisc anar a el regidor i dir on està per tal de resoldre el problema el més aviat possible. Senyor Tortajada. Sí, senyor president. A veure, correspon al meu company Juanpi, però a veure, expliqui. El que és el col·lector, ja s'ha fet un forat des del col·lector d'Aigües i està obrit el tema. Ja va ficar una planxa i parece que estan en ello para repararlo. Estan saledors i van a reparar-lo el més pronto possible. Avui és usat i estan en ello. És el camí de l'Escollera, el que és el col·lector que va per allà enmig, un clot que n'hi ha, de fet n'hi ha una xapa damunt. No sé si haurà passat per allà. El camí va tenir una xapa damunt. No, exactament. El camí de l'Escollera no és d'este poble. Esa és la primera. No és de l'Ajuntament. És el que porta Sant Antoni. No sé si... És que no sé... El camí de l'Escollera no és del poble. És de... Això... A veure, no estem parlant del procés de lo mateix, eh? Així diu Escollera, en Y, però diu Escollera. Escollera, saps, senyor Tortajada. El camí de l'Escollera no és del poble, és de ports de la Generalitat Valenciana. Entonces jo vull saber que me diga on està, perquè si no és nostre, és per dir-li al jefe de ports. Jo li dic que com el quilòmetre exacte no el sé, que jo li puc acompanyar... Però vostè diu el camí de l'Escollera, que és el que va al costat del riu, no? El que porta a Sant Antoni, No, és que no és el mateix. El forat que jo dic que està en la carretera... Vostè diu del riu para l'espacio. Del riu a l'espacio, allí no hi ha ningún camí asfaltat. I no tenim més constància de límit. Val, anem a veure. Aleshores... Jo puc acompanyar el regidor i dir-li on està exactament el camí sobre. Ja, però és un camí de terra, que no és cafè Medusa, no és un camí públic, tampoc. No està asfaltat, és terra i és asfaltat. Val, pues ho mirarem, però bueno, ahí lo que n'hi ha és ahí l'únic camí que existeix, que deu d'existir, és que damunt ja no existeix ningú camí, perquè Medusa ho va llevar tot. I si vostè fa referència al que va per lo que era davant del pàrquing d'Aloja, ahí no hi ha ningú camí públic. El camí públic va abans, va hasta la parcel·la on estaven les antigues dunes, ahí fa una L, i després torna al espacio. És a dir, per davant de les dunes que se diuen i el pàrquing d'Aloja, ahí no hi ha ningú camí públic.
El camí que ha existit ahir últimament és perquè s'ha fet per el pas de gent. Ho dic perquè mireu el regidor, però ahir n'hi ha que tenir en compte que el que és el camí antic fa una L, fa dos Ls. Fa així, fa així, fa així. Així és l'únic que té que estar obert i ha d'estar en condicions i ha de tindre pas. La resta és tot medusa, ho mirarem, no es preocupe. Digue-li al senyor Tortajada i ho mirarem. Molt bé. S'han presentat 5 preguntes i un prec per part del senyor Arinyó. Si dona permís, comencem per la pregunta 4, que és del forat. És que és del forat. Sí, estic que s'ha d'estar perquè passen la bicicleta tots els dies. Mare meua! La que han liat vostès per un forat. Però vostè el que diu és el que diu el senyor Tortajada, no? És un altre forat, Ara és el segon forat. Este és un altre forat. Hi ha una introducció a la pregunta 4. Està molt bé. No vull que se m'interpreti malament, a Cullera, en general, quan hi ha un desperfecte en les carreteres, els camins s'arreglen. Ara bé, de vegades es tarda molt i hi ha una situació de perill. I em referisc al camí que va a l'Escollera. A principis de juny es va fer un forat prou gran al paviment. De fet, un xiquet podria cabre tot dins del forat, és que era un forat fondo, de mig metre com a mínim. Al principi es van posar uns cons de plàstic. Després es tapà amb una làmina de ferro que es desplaçava pel pas dels vehicles. Fins al 25 de juny no s'arreglava el forat. Ho va arreglar una empresa que es diu Pavogat, perquè jo vaig passar la bicicleta per allà i estaven arreglant-ho. La pregunta és, no seria convenient que hi haguera una brigada d'emergència que solucionara aquests problemes tan bon punt que es produeixen? El forat està arreglat, però ja n'hi ha uns clivells menudets. Ara que va. És un gran forat. A veure, el que ocorre és que nosaltres intentem que cada palo aguante su vela. És a dir, que nosaltres entenem que cadascú ha de velar per els seus forats. Quan el forat és de l'Ajuntament, l'arregla la brigada d'obres, que és el senyor Tortajada. Si el forat és de Pedro Sánchez, doncs l'arregla el Ministeri. Si el forat és de Toni Gaspar, la Diputació. Si el forat és de Ximo, doncs l'arregla qui toca. I si el forat és d'Aigües, doncs l'arregla el senyor Armengol. És cert que potser no han sigut els ràpids que tenen que haver sigut. Ara vostè li malmola i el senyor regidor tindrà que malmolar-li a la gerent d'Aigües perquè quan hi ha un forat que siga d'Aigües que faci a favor d'arreglar-lo més ràpid. Gràcies, senyor Tortajada. Anem a la pregunta 1. El 4 de juny, dijous, cap a les 11 del matí, un hidroavió carregà aigua de la mar a molts pocs metres de la platja, entre l'oasi i la diagonal. Ho vaig veure jo, personalment, o sigui, no és que n'hi ha un vídeo per ahir, però també n'hi ha un vídeo. Abans havia sobrevolat la platja. Independentment de la perícia del pilot i de les excel·lències de l'aparell, hi hagué un perill evident per als banyistes i per a la gent que prenia el sol. Igualment si algú anava amb piragua o amb una taula de surf. El 20 de juny, dissabte, a les 10:45, un hidroavió va agafar aigua o en va fer un simulacre, jo no ho vaig poder veure directament al riu, entre el pont de la Vega i l'Escollera. Jo anava amb piragua com a Benyet, per això que ell a baixar no vaig veure si agarrar aigua o era un simulacre. S'han demanat explicacions per aquestes actuacions? S'ha demanat que no es tornen a produir? Es pot carregar aigua, mar endins i no posar ningú en perill. A veure, jo desconec lo de l'hora exacta de vostè espies per ahir mirant a veure quan cau. Jo no entenc que els protocols no tenim jurisprudència ni jurisdicció nosaltres de lo que són les aigües. Evidentment, mentre no carreguen l'aigua en el que és la zona de bany, que són els 50 primers metres, d'ahir cap enrere ells solen pegar, primer fan una batuda, veuen que no hi ha res i a la segona vegada ja baixen. És cert que a vegades dona la impressió que inclús hi ha un perill, però són pràctiques que entenem que són habituals i que es fan, com vostè va dir, per a practicar, perquè després quan hi ha un incendi no tinguin que lamentar ninguna altra acció. El fet de fer mar endins és que és impossible. Vostè comprendrà que aquests avions han de tindre aigües que estiguen el més planes possible
que no hi haga onatge. Això només ocorre o en el riu o en la badia de Cullera un dia que no hi haga un fort oleatge. No pot carregar un avió d'aixòs, no pot entrar en la mar dins el fons a carregar perquè és impossible, és que s'afonaria. D'això que pegaria de les ones faria inviable la càrrega, per tant necessita aigües tranquil·les. La badia de Cullera és una badia estratègica a l'hora de lo que són l'extinció d'incendis. Com vostè sap, és l'única platja de tota la província de València que està tancada, que fa un regolfet. El resto de les platges són obertes, o sigui, un hidroavió no pot carregar aigua a la platja de Gandia, no pot carregar aigua en el Rosquil, no pot carregar aigua en el Dosser, només pot carregar aigua en la badia de Cullera i en el Xúquer. I és habitual aquest tipus de pràctiques. No obstant, nosaltres podem parlar amb el director d'emergències per a veure quins protocols segueixen, per a que ens puguen avisar i també tindreu en consideració, però el fet que carreguen en el riu i en la badia és perquè som punt estratègic de càrrega d'aigua en cas d'incendi. De fet, ho fan quan hi ha un incendi, solen carregar d'ací perquè som el foc, per les característiques de la badia de Cullera. Era un dissabte a les 11 del migdia en el riu, i entren barquetes, ixen barquetes, entren piragües, i jo vaig mirar si hi havia fum per ahir, no vaig veure fum. No, estaríem fent pràctica, estaríem practicant. Però suposa que això ho comunicaran a qui té la competència en el riu, que és Port, no som nosaltres. Suposa que a Port li dirien que no hi haga ningú vaixell, i ells són els encarregats de fer que no hi haga ningú vaixell. No és una feina nostra, en aquest aspecte. Desconeixem si se fa d'aquesta forma o no, no ho sé. Segona pregunta. S'han obert al públic els parcs infantils i l'skate i s'han dictat les normes d'utilització. Ens pot dir, senyor alcalde, si hi ha personal encarregat de vetllar pel compliment d'aquestes normes? Jo no li ho puc dir, li dirà el regidor encarregat i responsable. Senyor Morales. Sí, gràcies, senyor president. A veure, la vigilància de l'skatepark, com he demostrat, hem posat una sèrie de normes que crec que era important que les posàrem. La vigilància de l'skatepark corre a càrrec d'un dels monitors de les classes de skateboard que realitzen allí, el concessionari del quiosc i en col·laboració amb la policia local i els cossos i forces de seguretat de l'Estat que també acudixen a les instal·lacions. Tenim estudiat que les hores de més afluència de la instal·lació és durant les vesprades, és a dir, entre setmana durant les vesprades i els caps de setmana durant els matins en 2 hores que estan de 10 a 12 i també de vesprada de 10 a 10. De fet, hem acordat en el club Posidònia, que és el que realitza les classes allí, que amplie les classes de dilluns a divendres i durant les vesprades i a banda els dissabtes de matí. Això fa que el monitor que està allí també, diguem, siga com una espècie d'això, que faci per complir les normes que hem establit mitjançant resolució com vostè deia. L'Ajuntament ha de vetllar per la seguretat dels usuaris de la instal·lació i per això hem posat en marxa aquestes normes. És molt important que es tingui en compte que la responsabilitat individual és la millor garantia per a que les normes es complisquen. Per això des d'ací i també des de les xarxes socials hem estat apel·lant a que cadascú de nosaltres siguem conscients i responsables a l'hora de complir les normes, que són bàsicament, com vostè coneixerà, la distància interpersonal de metre i mig, la utilització de mascareta en el moment que no s'estiga utilitzant la instal·lació i, evidentment, la desinfecció de mans amb gel hidroalcohòlic o amb aigua. A més, com bé sabrà, perquè ja ho hem parlat en anteriors ocasions i en comissions informatives, com ho he dit abans, la policia local acudix constantment a l'skate per a vigilar no sols el compliment d'aquestes normes, sinó que també no es facin activitats delictives o que no corresponen. Però torno a repetir, és una instal·lació oberta de la ciutadania i de la gent de Cullera i això implica la responsabilitat individual davant qualsevol altra cosa. També vull explicar-li que l'Ajuntament està preparat per a, si és necessari, contractar un monitor per part de l'Ajuntament, però per ara no ha sigut necessari perquè el compliment de les normes ha estat correcte i perquè sé, que ho he pogut comprovar els 2 caps de setmana anteriors i també durant entre setmana, que ha anat a les vesprades, s'està complint prou bé la veritat i és d'agrair, sobretot per a la gent que utilitza la instal·lació, que el que primer vol és que la instal·lació estigui oberta, que estigui oberta en seguretat i crec que posar unes normes que a més
han sentat un precedent perquè altres skateparks d'ací del País Valencià que són molt semblants als nostres en quant a les característiques, també han posat en marxa aquestes normes perquè considera que una instal·lació oberta i pública que pot acollir qualsevol ciutadà ha de tindre suficients garanties per a que la gent utilitzi la instal·lació de seguretat i que tots estiguem segurs. Els skates no són semblants, el nostre és molt millor. El millor del País Valencià, sense cap dubte. I els millors d'Espanya. Senyor Arelló. Tercera pregunta. Hi ha alguna alternativa al Medusa, a la zona del Medusa? Però a què refereix? O utilitzar l'espai que té... A veure, el que està és el Beach Club, que és un espai Medusa que sí que està en marxa, està funcionant i està funcionant bé i tenen la programació per a tot l'estiu. Com vostè sap, també estan ja acabant-se d'instal·lar els xiringuitos que falten a la platja i bueno, és l'única opció d'oci que la Covid permet poder realitzar. Com vostè sap, les discoteques en aquest cas tenen una reducció d'aforament que està fent inviable la seva apertura. Els festivals no es poden realitzar, estan tots suspenent. Els festivals de moment no es fa ningú en Espanya en aquest any i això és tot el que puc. Nosaltres intentarem, en la mesura del possible, fer una proposta de turisme, de festes, alguna acció per a que hi hagi oci i que hi hagi alguna alternativa, el cine a la platja i algunes coses més que anem a fer. I una altra cosa que anem a fer de Diputació molt xula, si no passa res, d'ací poquet i la resta en els xiringuitos i en les zones i en els locals que permeten, en aquest cas, l'oci. Serà un estiu atípic, és cert, però en molts sentits. La quarta, ja l'he fet abans la pregunta, i la cinquena. És obligatori l'ús de mascaretes a Cullera? Algú s'encarrega de fer complir la normativa? És obligatori en tota Espanya i s'encarreguen per les forces i cossos de seguretat que si detecten que algú no la porta pot ser sancionat. No la policia, Guàrdia Civil o qualsevol altre. Però per supost que és obligatòria en tota l'estat espanyol. Jo ja ho sé que és obligatòria, però hi ha un 30 o 40 o 50% de la població. Hi ha molta gent que és de veres que no fa cas, però bueno, nosaltres intentem que la policia faci complir quan ho detecte. La gent que ho sàpiga, és obligat. El plec, senyor alcalde, és que hi ha un rumor que diuen que l'Ajuntament s'ha tirat a la butxaca els diners de festes i de falles i jo li demano, per favor, que el més didàcticament que puga expliqui que no. Com a mínim es dedica a l'oposició, no amb la missa de la butxaca. El govern tampoc expliqui, per favor. Estos diners que estaven així han passat allà, en fi. La partida de festes, que la volem minvada en la seva pràctica totalitat, varen fer una modificació pressupostària que en aquest ple, que vostè va recolzar, amb la que, entre altres coses, donàvem unes ajudes als autònoms de 600.000 euros, 200.000 euros per un pla d'ocupació, 150.000 euros per a també ajudes als allotjaments, destinàvem també 200.000 euros a serveis socials i a la bolsa social, ficàvem també 400.000 euros a la bolsa social, vull dir que hem destinat aquests quasi 2 milions d'euros, no només de festes i de falles, no, perquè falles és Junta Local. El que sí que em van dir que la subvenció extraordinària que vam aprovar a Junta Local va tornar-la, no farà efectiva la subvenció perquè no s'han fet les falles i per tant volen que aquests diners tornen a l'Ajuntament. Bàsicament, això és un poquet el destí, no només de festes, perquè festes la partida era 250.000 euros i hem fet una modificació pressupostària de 2 milions d'euros. Vull dir que el que m'ha agafat ha sigut els remanents de superàvit. Això és el que agafarem en més gran mesura per a poder dur a terme tot el pagament de les ajudes que d'avui acaba el pla de presentació i ara esperem que els obrin pront i arriben a totes les empreses i autònoms que ho han sol·licitat i ho han demanat. Però cadascú pot agarrar-ho, doncs mira, ho pot dir. Els diners de les festes estan en els autònoms, estan en la bolsa social, estan en comprar mascaretes, val tot. No és exactament, aquests diners no han anat exactament a res, sinó que quan se fa una modificació de crèdit s'agafa una quantitat de diners i es destina a una cosa, no concretament això és per a tal. Vostè pot decidir per la que han sigut, no hi ha ningú problema. Molt bé, doncs
no hi ha més preguntes dels grups polítics. Passem la veu al poble. Hi ha alguna intervenció? Molt bé, si no hi ha ninguna intervenció, queda ja en el ple. Bona nit.